El Terrassa Futbol Club ha empatat a 1 contra el Prat en l'últim partit de l'any i no s'ha pogut acomiadar amb victòria de la seva etapa al municipal de Can Anglada. Un resultat, però, del tot injust pels mèrits dels de Jordi López, que han rematat fins a 5 vegades al pal. La primera, als 2 minuts, en una centrada de Jordi Cano, que no ha pogut aprofitar Sergi Serrano. En la següent acció ha estat David Jiménez, qui ha assistit per la dreta, i Aitami ha vist com la pilota s'estavellava en els dos pals de la porteria de Cravioto. I en el minut 26, a la sortida d'un córner, el cop de cap de Jawad ha tocat en un defensa i també en la base del pal. Els potablava que no havien generat pràcticament perill, han tret petroli en el seu únic xut a porteria i a la mitja hora de joc, Àlex Pla ha superat Marcos Pérez des de fora de l'àrea. En el segon temps ha continuat el domini del Terrassa i Adrillador ha intentat sorprendre de lluny. Víctor Morales, amb una rematada al travesser, ha caronat el gol que al final ha acabat arribant en el minut 76. Lucas Viña, de forma acrobàtica, ha enviat al fons de la xarxa una bona centrada de David Jiménez. El propi David Jiménez i Cerveti, ja en el temps afegit, han pogut aconseguir el gol de la victòria, però els ha faltat encert. L'equip ha estat un nivell superbi. Hem generat infinitat de situacions, hem fet 5 pals. A més, se'ns ha posat el partit difícil, perquè amb el 0-1, una arribada que tenen ells molt aïllada, et fan un gol... I abans havíem fet ja 3 pals, si no m'equivoco. Estic més que orgullós del meu equip. Més que orgullós. I si em dius pel resultat, doncs, evidentment enfadats, perquè avui és un partit que hem de guanyar, evidentment. La classificació no canvia i els de López es mantenen setens a 4 punts del play-off. A partir del 27 de desembre ja s'entrenaran a l'Olímpic per preparar el primer partit del 2023. D'aquesta manera tanquen l'exili a Can Anglada amb un bon balanç. Dels 25 partits disputats, el Terrassa n'ha guanyat 15, n'ha empatat 6 i només n'ha perdut 4.